Això és de pell fina, un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència. Normalment, quan s'obre un gran manual d'història de l'art contemporani, hi ha una expectativa gairebé matemàtica de trobar-hi una precisió absoluta. Totalment. Com si l'evolució cultural fos enginyeria pura, oi? Exacte. Es van passant pàgines de retrats del segle XIX, paisatges naturalistes, i de sobte la pàgina s'ira i hi ha una frontera claríssima. Un abans i un després, incontestable. Allà se llegeix, any 1910, el pintor rus Vassili Kandinsky inventa l'art abstracte. La línia divisòria és allà, impecable, neta i endreçada. Clar, ens proporciona un pioner oficial i una data oficial, però aquesta narrativa tan tancada respon a una necessitat molt humana i, sobretot, molt acadèmica d'ordenar el caos. Ens encanten les caixes ben etiquetades. I tant. El cànon històric prefereix els binarismes. O és art figuratiu o és abstracció. Això construeix un relat fàcil de transmetre, saps? Un relat on els grans genis individuals fan passos de gegant de forma aïllada. I resulta tremendament reconfortant fins que algú obre unes caixes amagades durant dècades en un arxiu a Suècia. Uau, quin moment aquell! Déu-n'hi-do. De sobte, tota aquesta maquinària històrica perfecta es trenca amb 1000 bocins i entrem en un paisatge que és absolutament borrós i fascinant. Llavors, en aquesta anàlisi a fons d'avui, ens ficarem de ple en una col·lecció de documents molt particular. Estem parlant dels diaris secrets i els quaderns d'esbossos d'una figura molt enigmàtica i de debats historiogràfics que intenten resituar-la. Sense oblidar els textos filosòfics sobre l'experiència estètica, clar. Exacte. Tot això per reconstruir l'origen ocult de l'art abstracte, a través de Hilma af Klint. Resulta que aquest artista va crear el primer llenguatge abstracte any abans que el relat oficial, però va decidir tancar tota la seva obra amb clau dins d'un calaix. I per què? Doncs per ordre directe d'entitats espirituals i d'un dels teòsofs més famosos de la seva època. És que l'aparició d'aquesta obra és un d'aquells terratrèmols historiogràfics que obliguen a reescriure els fonaments d'una disciplina. Literalment. I el propòsit d'aquesta immersió documental no és simplement ratllar el nom de Kandinsky en un llibre i posar-hi el d'Af Klint. L'objectiu és comprendre com l'encreuament de forces aparentment oposades, com l'espiritualitat mística, la ciència de principis de segle i una subversió radical dels rols de gènere, doncs tot això va dotar una dona de les eines per inventar un llenguatge visual inèdit. Un llenguatge que el món trigaria gairebé un segle a poder desxifrar. Exactament. I per a qualsevol persona que estigui escoltant i pugui pensar que això és només una disputa avorrida per a acadèmics, cal dir que la història va molt més enllà. Ens demostra que les idees més revolucionàries gaire sempre s'estan coent als marges de la societat, fora de l'ortodòxia i lluny dels focus. És un patró universal. Sí, doncs anem a desgranar aquesta història perquè la cronologia ja és un xoc brutal. Tenem Kandinsky publicant els seus primers treballs abstractes al voltant de 1910. Però retrocedim en el temps. Hilma af Klint es gradua amb honors a la Reial Acadèmia d'Estocolm l'any 1888. Ja formava part d'una de les primeres generacions de dones admeses, I pintava amb una tècnica exquisita, però feia allò que s'esperava d'ella. Retrats, paisatges, estudis botànics... Producció convencional per encaixar. Clar, totalment convencional per a les expectatives comercials de l'època. Però el veritable motor de la seva futura ruptura era a casa seva. Hilma va créixer en una llar molt lligada al rigor científic. El seu pare era comandant naval matemàtic. I cartògraf l'avi, oi? Exacte, un cartògraf cèlebre que va aixecar mapes de les costes sueques. Aquesta herència de traçar línies per a fer visible allò desconegut s'entrellaça de manera explosiva amb el clima intel·lectual d'aquell moment. I quin clima més salvatge per a la ciència. Pensem-hi, s'acabaven de descobrir els raigs X, la radioactivitat. Déu-n'hi-do el xoc mental per a la gent de l'època.
Una revolució. Si una màquina de raigs X pot veure l'esquelet humà a través de la pell, revelant coses invisibles però reals, doncs la frontera entre ciència i misticisme desapareix. És lògic preguntar-se si la ciència pot cartografiar allò que no es veu, perquè l'ànima no hauria de tenir les seves pròpies zones documentables. I aquesta és la clau de volta. L'invisible havia deixat de ser una qüestió de fe cega per convertir-se en una possibilitat científica. L'espiritisme no era vist com una superstició de fira. Era recerca d'avantguarda. Exactament. I és en aquest context on, l'any 1896, Hilma i 4 amigues més de l'acadèmia fonden un grup secret anomenat l'Sting, o The Fem en suec, i es reuneixen cada divendres durant una dècada per fer sessions d'espiritisme i dibuix automàtic. I el dibuix automàtic, que és bàsicament buidar la ment i deixar moure la mà, va acabar obrir una porta amb entitats espirituals amb noms molt concrets, Amaliel, Ananda, Gregor. És a dir, fent una analogia, és com assabentar-se que l'arribada a la Lluna es va fer 10 anys abans de 1969, però els astronautes van amagar la nau espacial en un graner i no el van dir a ningú. És una analogia boníssima. Però clar, això ens porta a una pregunta interessant per als documents. Kandinsky va publicar un tractat teòric densíssim per justificar la seva abstracció. Hilma, en canvi, deia que era només un canal per als espírits. Se li hauria de mantenir el títol a Kandinsky només per tenir una teoria formal? Bé, això ataca directament la noció del geni artístic occidental, oi? Kandinsky volia ser el pare d'una nova era i va utilitzar l'intel·lecte per construir aquesta figura. Però l'impuls d'Alf Klein neix en un lloc oposat. El 1906 rep un encàrrec literal de l'Espirit Amaliel de fer les pintures per al temple. L'encàrrec de la seva vida. Sí, traduir les veritats invisibles de l'univers a un llenguatge visual. Inicialment, ella renuncia a l'autoria. Deia que la seva mà era guiada amb tanta força que no sabia què estava pintant. I cal fixar-se en què estava pintant. La seva primera gran sèrie, El caos primigeni, explota de formes abstractes, línies, espirals, però hi ha un element figuratiu que crida l'atenció, el cargol de mar. Que podria estar inspirat en el vaixell del seu pare, oi? A l'Snecken. Exacte, que vol dir cargol. I el més fort, biològicament, el cargol és hermafrodita. Té òrgans femenins i masculins integrats. Fa l'efecte que Hilma utilitza aquest cargol com una mena de navalla suïssa biològica per desmuntar el patriarcat de l'època. És una metàfora perfecta. Ella agafa la naturalesa per encarnar la fusió de contraris, molt influenciada per la teosofia. Desenvolupa un diccionari visual sencer, blau per al femení, groc per al masculí. La lletra U per a l'esperit, la W per a la matèria. Això mateix, pinta diagrames d'una realitat superior sense divisió sexual i s'implica personalment. Es fa dir Asket en masculí i anomena la seva companya la Vestal. Una aliança creativa brutal. I els resultats són monumentals, literalment. Ens porta a la sèrie els 10 grans, 10 quadres de més de 3 metres d'alt. Impressionants. Representen les etapes de la vida amb clara influència de la teoria embrionària de Haeckel. Però, a veure, cal aturar-se en la logística. Ella afirma haver pintat això en 2 mesos purament en trànsit mediúmnic. Costa moltíssim de creure. Qualsevol que hagi agafat un pinzell sap que cobrir 3 metres requereix escales, decisió, assecat. Hi ha una intencionalitat artística amagada sota l'excusa dels esperits, oi? Doncs els historiadors contemporanis hi estan d'acord. La biògrafa Julia Voss revela que hi ha desenes de quaderns plens d'esbossos i estudis de color previs. Ah, o sigui que hi havia planificació. Molta. El seu criteri com a artista plàstica mai va estar absent. L'excusa mediúmnica funcionava com una armadura estratègica. Clar. En un món dominat per homes, atribuir la seva audàcia a una autoritat divina li donava una llibertat creativa que, com a dona sueca victoriana, se li hauria denegat completament. És brillant. Està operant sota aquest escut i produint imparablement. Però llavors arriba l'any 1908 i topa amb un mur. Rep la visita de Rudolf Steiner. La figura suprema d'aquell moment, un pontífex per a ella. I ell, al lloc de validar-la, li recrimina el mètode. Li diu que això del dibuix automàtic és passiu i antiquat.
I per rematar-lo li diu que ningú ho entendrà fins d'aquí a 50 anys, com un editor que rebutja un manuscrit brillant de la pitjor manera. I efecte és demolidor. Atura la producció durant 4 anys. És com si el màxim representant d'allò sagrat et digués que les teves visions són un truc de saló. Però podem considerar que aquest xoc destructor amb Steiner va ser el que realment la va convertir en una artista moderna, forçant-la a deixar de ser només una secretària dels espírits per trobar la seva veu? Exacte. Les entitats es converteixen en col·laboradors. I visualment, la pinzellada caòtica dona pas a l'autonomia geomètrica pura. Ordena l'univers per voluntat pròpia. I no hi ha millor exemple d'això que la sèrie El Cigne de 1914. Una meravella. En plena Primera Guerra Mundial. Comença amb 2 signes, un blanc amb el pic blau femení i un negre amb detalls grocs masculins. I llans rere llans s'intercanvien els colors i es van convertint en formes geomètriques fins a desmaterialitzar-se cap a la 4ª dimensió. És d'un refinament brutal. Culmina amb la fusió total d'ambos pols, fins i tot utilitzant el lingam i el yoni de l'hinduisme. I aquesta subversió dels discursos encara és més evident a l'arbre del coneixement. Amb el famós Yggdrasil. Sí, s'apropia del símbol sagrat nòrdic que l'extrema dreta i certs teòsofos racistes utilitzaven per exaltar la puresa de sang i el buit de connotacions excloents. El converteix en un diagrama pacifista i igualitari, on femení i masculí sostenen el centre. Una utopia elaborada en silenci. I tota aquesta intel·lectualitat cristal·litza en les 193 pintures per al temple. Però la seva decisió final posa els pèls de punta. És esfereïdora. Estipula al seu testament que res es pot exposar fins a 20 anys després de la seva mort. O tancar tot. Mor al 1944, passen els anys i al 1986 finalment s'exposen a Los Angeles. A l'exposició de l'espiritual en l'art. I què passa? Hilton Kramer, el gran crític, ho despatxa dient, i cito, que tenen interès documental, però absolutament cap interès estètic. Sembla que el menyspreu patriarcal seguia viu. És la inèrcia implacable del cànon, que creia que només figures masculines podien liderar l'abstracció. De fet, per entendre aquesta doble moral, els investigadors sovint la comparen amb Carl Gustav Jung i el seu llibre vermell. És impossible ignorar les similituds. Jung també fa un descens a l'inconscient a la mateixa època. Quin és el tracte diferent entre tots dos? La legitimació social. Jung fa el que anomena una catàbasi, dibuixa mandales compulsivament, escolta veus, però com que és metge i home i utilitza terminologia d'aparència científica, l'entronitzen com a pioner. Hilma fa el mateix procés d'individuació, però com que és dona i utilitza terminologia teosòfica, se la redueix a mèdium excèntrica. Una injustícia de llibre. Això ens porta a la part filosòfica dels documents amb Heidegger i Gadamer. És com anar a un restaurant de 3 estrelles Michelin, menjar un plat absolutament deliciós i en acabar descobrir que el cuiner deia que la recepta li havia donat un fantasma. Bona comparació. Canvia això el gust del menjar. Llavors, per què a la història de l'art li resulta tan incòmode reconèixer el misticisme d'una dona, quan acceptem amb naturalitat l'esoterisme en genis com Kandinsky o Jung? Perquè el mercat i l'acadèmia exigeixen una teòrica racional per donar crèdit a la innovació. Si presentes una ruptura com a fruit d'una canalització esotèrica femenina, ho arraconen com a curiositat antropològica. Però Gadamer aporta una visió alliberadora. Què ens diu? Que l'obra d'art supera el seu creador. Un cop desplegues aquells quadres immensos, la pintura adquireix una entitat soberana. Ja no necessita els espírits ni l'aprovació de ningú per donar forma a una recerca humana universal d'ordre dins del caos. Uau! La síntesi de tot plegat ens deixa una visió brutal. Hilma no era una excèntrica teledirigida. Va fer servir l'espiritisme com un sistema de protecció per dissenyar una cartografia sense límits. Va combinar els mapes del seu pare amb la física quàntica naixent i l'emancipació de gènere. Creant l'art abstracte anys abans que tingués nom. Aquestes trajectòries ens adverteixen que la innovació genuïna rarament circula per grans avenides il·luminades. Demanen recorreguts amagats i molt de silenci per no ser triturats abans d'hora.
I això em porta a un pensament provocador final per a qui ens escolta avui. Si admetem que el gran moviment abstracte del segle XX va néixer de pràctiques esotèriques secretes que tothom ignorava i que avui ens semblen poc científiques, doncs quines pràctiques marginades o subcultures d'avui en dia, que ara mateix ens semblen boges o irracionals, podrien estar dissenyant els llenguatges artístics que dominaran el segle XXII? Segurament ja s'estan arxivant en caixes a l'espera que estiguem preparats per entendre-ho. Nosaltres ens retrobem a la següent exploració. Això és De pell fina. Un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència.